A veure, n'hi ha els sindicats d'ensenyament i Escola Valenciana ha denunciat que l'arranjament educatiu d'enguany està provocant que desapareguen almenys 150 línies en valencià. Si el govern valencià va ser sensible a això i va a propiciar el diàleg. Miren, el govern valencià en aquest cas nega la major, perquè no és fals que suprimisquen 151 línies. Se suprimissin 76 d'infantil de 3 anys i són tant de valencià com de castellà i al mateix temps se'n creen 14 de 3 anys. I tot això ve donat, no és l'únic any en què es produeix, tot això ve donat per les fluctuacions de la població escolar en funció de la natalitat. El primer cicle és el cicle d'infantil, va manifestant-se tots els anys i són reajustos que es fan tots els anys, però no és cert en absolut que s'hagin suprimit 151 línies en valencià. Vol dir això que sí que van haver reunions amb els sindicats i amb les entitats cíviques per a explicar-los això que vostè està dient ara? Per a donar explicacions, la Conselleria sempre dona aquest tipus d'explicacions i això és una realitat perquè a més són datos objectius, això es pot comprovar, perquè estem parlant d'unitats educatives i de línies educatives, amb la qual cosa tot això està perfectament computat, o sigui, donar explicacions per supost, sense cap problema. Sí, però és que no s'han ensenyat aquestes dades enguany. Bueno, suposa que serà un procés que està tancant-se. Encara, és veritat, es tenen que fer les corresponents, o estan fetes les corresponents al·legacions i es tenen que resoldre, perquè tot això és un procés administratiu. La denúncia que feia l'Escola Valenciana es diuen que són 187 unitats que se suprimirien, tant en valencià com en castellà, de les quals 151 en valencià, mentre que se n'obrin, crec que són 6, en la concertada. Suposa una promoció de la concertada front a la pública? No, miren, en absolut. Antes parlaven de línies, ara parla vostè d'unitats. Les dades que em passa a la Conselleria d'Educació és que es creen 291 noves unitats i se suprimeixen 283 unitats, sempre tant de valencià com en castellà. Aquestes són les dades. Se'n creen més que se'n suprimeixen unitats. Línies se'n suprimeixen 76 i se'n creen 14. I tot això està en funció de la població escolar de cada curs escolar i està també, lògicament, molt en funció de la dispersió geogràfica que pugui existir. Aquestes són les dades de la Conselleria d'Educació.